Bueno, gràcies primer a la Gina i a la gent del Tecnocampus per convidar-me. Primer us demano perdó pel meu català, que està una mica rovellat, són molts anys fora de Barcelona, i segon, interrompiu-me sempre que vulgueu, que tingueu qualsevol dubte o el que sigui, qualsevol pregunta, no tingueu por, vale? Anem per feina, perquè jo tinc por d'allargar-me massa, o sigui que intentarem anar per feina. El PowerPoint que veureu estava bastant esquematitzat. El que havia llegit a comprar llibres era conya, però sí que preneu apunts, perquè és que jo l'estaré amb la seva memòria i hi ha molta cosa que m'aniré deixant pel camí i que us l'explicaré. Si no és el típic PowerPoint que el que veieu allà és el que diré i s'ha acabat, realment. Bé, bueno, aquesta diapositiva sí, però a partir del següent ja anirem una mica més. El tema de la xerrada d'avui és parlar una mica dels videojocs a Espanya, els 80 i els 90. Els 80 és la denominada edat d'or. Comença el 83 perquè realment el primer joc que es va fer a Espanya es va publicar el 83, en la sortida de l'Spectrum. Arriba fins al 92, que és, diguem, la mort dels sistemes de 8 bits i l'arribada del 16, doncs, els de 8 bits eren l'Spectrum, el Commodore, l'Amstrad. I els anys 90, en contraposició, van ser una època, una travessia del desert, diguem. O sigui, ja anirem, ara veurem que els 80 es va crear una indústria amb molts estudis, un sistema de distribució bastant important, i als 90 pràcticament només hi havia Dynamic Multimedia, que és aquest logo que veieu aquí sota, i a finals de l'època dels 90 sí que la indústria va tornar a créixer. No sé si algú coneix el Commandos, que és el joc aquest de Pilo Studios. Va ser número mundial el 98, i a partir d'aquí sí que comença un renaixement que més o menys ens porta ja als videojocs d'avui en dia, que és el que no arribarem, o sigui, acabarem més o menys al 2001. Realment, aquestes dues dates, 83 i 2001, són els anys en què es funda, bueno, Dynamic es funda el 84, però diguem que Dynamic i Dynamic Multimedia és com el fil conductor d'aquestes dues dècades, no? I comencem pels 80, que és l'edat d'or. L'edat d'or comença amb un joc que es diu La Pulga, ara passarem amb ell, i podríem dir que acaba amb un que es deia Luigi Spaghetti, que era un clon bastant cutre de Super Mario, protagonitzat per Luigi, sense cap tipus de llicència, per suposat, i on apareixien personatges com Superman o Superherois, també sense demanar permís a ningú. Aquest era una mica l'espírit de l'edat d'or i dels 80, no? Un grup de gent, tot molt amateur, sense cap tipus de restriccions, com hi podria haver avui en dia a l'hora d'enfrontar-se a un desenvolupament d'un joc, de pensar en llicències o haver de demanar permís a la gent. Aniré veient casos que tot era molt d'estar per casa, realment. Es diu que va ser una edat d'or dels 80. Jo sempre poso aquests tres punts. Hi ha qui discuteix que no va ser una edat d'or realment. Jo crec que el més important és l'últim de tots, que és l'impacte cultural que va tenir. Si estem parlant d'uns 10 anys de creació de videojocs a Espanya, que tota la gent que els va viure en aquell moment, encara avui en dia, els segueix tenint com un referent cultural. O sigui, no sé si coneixeu Retro Madrid, que és una fira que es fa cada any a la capital de videojocs clàssics. Si no m'equivoco, l'any passat hi van haver 6.000 persones. Hi va haver problemes d'aforament perquè no n'hi van poder entrar més. El tema és que es va crear tants jocs en aquella dècada, la creació va ser tan bèstia que es va crear tot un ecosistema al voltant del mateix, que ha tingut un llegat cultural en els usuaris. Jo sempre dic el mateix, que és que personalment jo crec que els videojocs que es fan avui, encara que es pugui considerar una edat d'or, el que fem ara amb els Castlevanias i demés, no tenen l'impacte cultural en els jugadors espanyols o catalans que sí que van tenir els jocs que veurem ara. I a part també és important perquè tota aquesta gent que es va dedicar a crear videojocs i que va crear els primers estudis i demés, va ser pràcticament una generació espontània. Penseu que als 80 internet no existia i que l'única manera d'aprendre era bàsicament en llibres en anglès, perquè no hi havia ni tan sols revistes d'informàtica, que van aparèixer una mica més tard. Llavors té bastant mèrit que una gent, bàsicament per amor a l'art, aprengués a programar, a fer jocs i arribar a vendre'ls no sols aquí a Espanya, sinó a l'estranger també. El que us deia també és que, bueno, és important l'edat d'or perquè també, just quan s'acaba, ve una travessia del desert que dura pràcticament 6 anys, del 92 al 98, que posa en valor tot el que es va viure, tot el que es va viure abans, i que demostra una mica a la gent que recolza aquesta tesi que va ser una època que s'ha de... al que s'ha de donar un valor que potser hi ha gent que no li vol donar, no? Arguments, perdó, abans d'anar per aquí, de començar amb això, la gent que diu que no va ser una edat d'or,
molts diuen, per exemple, que els jocs espanyols no estaven reconeguts a l'estranger al seu moment, i això és cert. Si agafem les revistes angleses de l'època, que Anglaterra era la gran potència europea de videojocs als anys 80, pràcticament les notes que els hi posen als jocs espanyols eren molt baixes, o els hi fotien uns palos bastant divertits. Per un costat tenien raó, si agafem els jocs per si sols i els comparem amb els seus homòlegs anglesos, normalment sortien perdent. també és cert que hi havia un cert sobirisme de la premsa anglesa en aquest sentit, i a vegades hi havia també temes culturals. Per exemple, Dynamic va fer un joc de toros, que es deia Ole Toro, al que li van posar un 0 directament, perquè van dir que hi era una barbaritat i que no es podia jugar, i que no es podia comprendre com algú podia fer un joc dels toros. Però bueno, comencem pel principi de tot, que és Indescomp. Algú li sona aquest nom? Imagino que no, perquè tampoc m'han sonat a mi abans de començar a investigar. Indescomp és realment la primera companyia de videojocs a Espanya. És una cosa una mica estranya perquè neix com una companyia que es va dedicar a importar i a vendre perifèrics i videojocs. José Luis Domínguez, que és el nom que surt aquí a dalt, realment és un comercial de tota la vida, que hi va haver una oportunitat de negoci a la informàtica als primers anys 80 i es va ficar en aquesta branca. L'any 82, a Anglaterra surt el ZX Spectrum, el coneixeu? És la gran revolució de la microinformàtica, un ordinador de 8 bits que a Espanya es va vendre per unes 42.000 pessetes. El canvi serien uns, ara mateix em pilleu, 200 i pico euros, més o menys. 250 euros. No arribava a 300, bàsicament que costa una consola avui en dia, més o menys. I va ser una revolució, per començar, perquè primer de tot no només era un ordinador que permetia jugar, sinó que permetia crear els propis jocs des de l'ordinador. És com un dev kit d'aquests que et venen avui per desenvolupar jocs, ho tenies tot en un. José Luis Domínguez va intentar fer-se amb la distribució de Spectrum a Espanya, no ho va aconseguir perquè ja la tenia una altra companyia, i llavors era veure que potser el negoci estava en vendre software o videojocs, realment, que és el que es tractava, d'Spectrum. I ja que no va poder aconseguir la importació d'Spectrum i vendre'ls a Espanya, va anar a per la competència, que era Amstrad, que era un altre ordinador de 8 bits, amb una mica més de qualitat a nivell de colors, per exemple. Spectrum era una mica més auster, diguem-ne. I va haver d'anar a negociar-ho a Anglaterra. Amstrad són les sigles de Alan Michael Sugar Trading. Suposo que no coneixeu Alan Sugar, que és un paio anglès amb molt mala llet, que té molta història al Regne Unit. Coneixeu aquell programa de... com es deia, ara no em sortirà. Bueno, se'l passaré a la gent que se'l recordi. Creiem-nos en que és un home de negocis amb bastanta mala llet, que quan José Luis Domínguez va viatjar a Londres a negociar amb ell i va dir: mira, vull la patent de... vull l'exclusiva d'Amstrad per distribuir-la a Espanya. El paio directament ni es va reunir amb ell perquè va dir que amb els espanyols no volia tenir res a veure. I llavors Domínguez, per intentar aconseguir que li fes cas, li va enviar dos jocs. Un era La Pulga i l'altre era Fred. I aquest que veieu aquí és La Pulga, que realment és el primer joc que es va fer a Espanya. I quan parlem d'una edat d'or, l'edat d'or d'Espanya comença així. És un joc d'Spectrum. El podeu reconèixer l'Spectrum per la gamma de colors, sempre que són molt, molt representatius, molt vius, a diferència de l'Amstrad, que era una paleta més diferent. L'objectiu de la Pulga és guiar aquesta puça a través d'una cova i escapar d'ella. El problema del joc, per començar, és que és impossible. Jo he estat incapaç de passar-me'l. Aquest drac us farà la vida impossible sempre que pugui. Però el que és interessant d'aquest joc és que els controls no són els típics controls d'un videojoc convencional avui en dia. O sigui, per moure't utilitzes dos botons, que si no m'equivoco eren la Q i la W, per saltar. Si veieu la barra de baix, veieu que es va omplint a mesura que s'ha fet el botó. La història era que segons l'apretaves, agafaves més o menys potència, i això tenia una influència en l'alçada del salt que feies. Quin era el problema de La Pulga? Primer, que la sortida de la cova estava molt a dalt. Mira, aquell que està jugant està fent mig bé, encara. Però com calcules una mica malament el salt, tot el que havies guanyat ho perdies i t'anaves a terra. Total, José Luis Domínguez li ensenya La Pulga i Fred, que ara també us l'ensenyaré,
Alan Sugar aconsegueix que li doni una entrevista i aconsegueix que li permeti vendre els Amstrad a Espanya. I amb això Indescomp veu que la seva oportunitat de negoci està en, per un costat l'Amstrad i per l'altre la venda de videojocs. Com no hi ha cap estudi a Espanya, no s'ha creat cap estudi i no hi ha cap tipus de distribució, agafa els creadors d'aquests dos jocs i els posa a treballar 24 hores seguides en torns de 12 hores que es dividien els que van fer La Pulga i els que van fer Fred. La Pulga és un joc que, com acabem de veure, creat per dos nois d'Extremadura, Paco Suárez i Paco Portalo. A diferència de la majoria de gent que coneixerem ara de l'edat d'or, ells tenien ja una edat. De fet, Paco Suárez és un home bastant fascinat per la informàtica als anys 70, a més. I que la idea del joc li va sorgir parlant amb el seu germà perquè li volia ensenyar com es feia el tir parabòlic. Llavors, fent proves, va veure que potser en aquesta demostració hi havia força mecàniques interessants com per fer-ne un joc. És un cas representatiu que també veurem altres, de jocs que es fan amb la mecànica primer i després se li busca una temàtica o se li busca una ambientació al joc. De fet, el joc no està pensat per Spectrum, està pensat per ZX81, que era el predecessor de l'Spectrum. Se'l va enviar a Indescomp, que publicava anuncis en revistes d'informàtica demanant que si la gent tenia programes que se'ls enviés, perquè com us he dit, Indescomp buscava vendre software. I ràpidament van contactar amb ell i li van dir que la versió de ZX81 estava bé, però com el parc d'ordinadors era molt petit, no els interessava, i que el que volien era fer una versió d'Spectrum perquè quan l'ordinador sortís a Espanya pogués vendre el joc, i és el que es van dedicar a fer. De fet, aquesta cova que veieu, i és un aspecte més d'aquest rotllo amateur que us estava dient abans de l'edat d'or, no? La cova on està ambientada La Pulga és una cova, un planeta que es diu Planeta Cebolla 7. Quan vaig parlar amb Paco Portalo, que és l'altre noi que va fer el joc, em va dir que tot això venia... El Cebolla 7 era un homenatge a un amic seu de la banda d'amics del barri, que era El Cebollo. I El Cebollo es deia així perquè era un amic molt dado a les bebidas espirituoses. Sí, podeu fer una mica de relació entre Cebollo i per què li deien així. El tema de La Pulga és que, en contra del que us he dit, que les revistes angleses normalment als jocs espanyols els donaven molta canya, és que La Pulga realment el van valorar bastant bé. I va ser el joc del mes amb l'Antatac, que ara mateix segueix sent un tòtem pels anglesos quan parlen de videojocs clàssics, el van col·locar com un dels jocs més importants de sortida. I realment és que és un joc, i us ho dic molt en sèrio, que si el jugueu avui en dia, té alguna cosa que t'enganxa. Els gràfics són bastant lletjos, no us diré que no, i la jugabilitat és una mica tosca, però la idea està molt ben implementada, és molt senzill, i és una idea molt, molt ben feta a partir d'un nucli molt senzill de comandaments, de mecàniques, que és bàsicament fugir de la cova amb dos botons. Per altra banda està el Fred, que és un altre cas molt curiós, perquè aquest joc està creat per un grup d'adolescents. La Pulga està creat per dos paios que en aquella època ja eren majors d'edat, tindrien 19 o 20 anys. Fred està creat per adolescents, directament. Un grup d'amics de barri, que és el que arriba del barri de la Ciutat de los Periodistas de Madrid. Van crear el primer estudi que es deia Made in Spain i es van interessar per la programació perquè Charlie Granados, un dels quatre membres del grup, va fer un viatge d'intercanvi als Estats Units i va entrar en contacte amb uns ordinadors, com deia ell, antediluvianos, allà als Estats Units. Va aprendre unes nocions bàsiques de programació i al tornar a Espanya va tenir la sort que el seu institut a Madrid estava fent un programa pilot d'informàtica. Era un institut on es posaven a prova diferents tipus d'ensenyança per veure si després es podien extrapolar la resta de l'estat. La història és que al col·legi on estaven tenia ordinadors, els professors els donaven informàtica, però Charlie havia après tanta informàtica als Estats Units que era ell el que els donava classe als professors. Els professors de vegades no sabien el que havien de dir i era com, Charlie, salto a la classe que te lo sabes mejor que nosotros. Si arribava fins a aquell punt. I van tenir sort perquè estan en aquest institut tenien accés constant als ordinadors i el que feien és que a l'hora del pati ells, en comptes d'estar al carrer jugant o estar fent el típic partit de futbol, es reunien els amics i seguien fent proves i programant i aprenent més, perquè us en recordo una vegada més que estem en una època en què no hi ha internet i per tant la programació pràcticament és autodidacta. Fixeu-vos que els professors que tenia sabien menys encara que ells.
Fred és un altre cas de joc que es crea a partir de la d'una mecànica. El Charlie, en les vacacions d'estiu, en Charlie Granados, li va agradar molt un joc que es deia Pengo, una recreativa. No sé si la Gina us l'ha ensenyat. La història de Pengo és que creava... Era un joc que havies de sortir d'un laberint i creava aquests laberints de manera... No sortirà la paraula ara. Aleatòria. Això mateix. Això és una cosa que podeu veure en els jocs d'ara actualment, Spelunky i demés, que sempre es diuen allò de randomly generated scenarios. Bueno, pues als 83 això ja es feia a Espanya i òbviament al Japó, que és d'on venia el Pengo. I el Charlie es va proposar un repte que era a veure si sóc capaç de traslladar aquesta generació aleatòria de mapes a un joc a l'Spectrum. I és el que va fer i així va sorgir Fred, que el podrem veure ara. Perquè fer una idea. Fred, bàsicament la temàtica és que estàs tancat a una piràmide i has d'intentar escapar-ne d'ella. I el que veureu és que realment el joc és bastant rudimentari a nivell de tant de gràfics. A veure si això carrega. Aquí està. La idea darrere de Fred, i el que és interessant, és que no hi havia dues partides iguals. I per tant, per molt rudimentari que sigui el joc, no te'l pots aprendre de memòria i cada partida és un repte nou. Aquesta és la gràcia de darrere del joc. El que sí que podeu veure és que té un scroll una mica rudimentari que li costa moure la pantalla, però bueno, estem parlant d'un any a 83 en què realment ells tampoc tenen referents espanyols en els que fixar-se. Tot el que tenen són jocs que venen d'Anglaterra, una Anglaterra on l'Spectrum ha sortit el 82, ha sortit fa un any, o sigui que tampoc tenen una sèrie de grans referents en els que fixar-se. Llavors el 83 és l'any en què surten aquests dos jocs, surten al novembre realment, o sigui surten a finals d'any, amb la sortida de l'Spectrum, Fred i la Pulga, i surten més o menys auspiciats per Indescom. Però el 84 és quan neix el gran estudi espanyol de l'edat d'or i probablement de la següent dècada de les 90. Dinàmic. A diferència dels grups anteriors, Dinàmic no neix auspiciada per una companyia o no neix amb una promesa de haz un juego y te lo publicaremos, sinó que bàsicament són tres germans, Pablo, Víctor i Nacho. I és curiós perquè cadascun d'ells adopta un rol dins de la companyia. Pablo no té ni idea de programació, o sigui que es dedica a la direcció i a tot el tema de màrqueting i de tractar amb les revistes i de fer publicitat. Víctor programa i el Nacho s'encarrega dels gràfics. També fa alguna cosa de programació, però bàsicament són gràfics. I estan molt influenciats per estudis anglesos. Realment el nom de Dynamic, sempre diuen que va ser una història de... Necessitem un nom que tingui ganxo i que s'assembli als noms anglesos d'Ocean, Ultimate, Imagine, i a partir d'aquí va sortir Dynamic. I un aspecte que els diferencia dels jocs que han de veure ara és que ells en un sol any, amb la seva força de ser tres germans desbordats d'idees, són capaços de publicar cinc jocs. Una aventura de text, que és el Jenf. El Saimazum, que és una còpia del Sabre Wolf, no sé si el coneixeu, un joc d'Ultimate, dels 80. Saimazum i Babaliba realment són dues... Babaliba és la continuació del Saimazum, realment és una segona part. Map Snatch va ser un risc, un joc d'estratègia per torns. I Video Olímpic era un clou del Decathlon o del Track and Field, que suposo que aquest sí que potser el coneixereu millor. Perquè es feu una idea del que deia que amb el Saimazum. Saimazum és un joc que és bàsicament un homenatge barra plagi del Sabre Wolf que us deia. Si mireu el joc d'Ultimate ho podreu veure per estètica com una mica per ambientació. La gràcia és que és un bon exemple de l'univers propi que tenien els germans Ruiz a Dynamic. El nom del joc ve de... Realment és un joc de paraules amb Saimaza, perquè segons deien ells aquella època, havia d'anunci a la tele a totes hores que ponien anunci aquell de Saimaza i salia el guaperas diciendo yo soy el que tiene el mejor café. I als anys 80 també tenien bastant influència de l'Indiana Jones, per això el ninot aquest porta aquest barret, que no és el de l'Indiana Jones, però és un que se l'assemblava perquè segons el Víctor Ruiz és l'únic que els hi sortia
en aquella època. La trama de Saimazu és molt senzilla, has d'aconseguir 4 sacs de cafè realment per passar-te el joc i aconseguir una clau que et dona accés a una cova, si no m'equivoco. En tot cas, Dynamic no només fa 5 jocs en un any, sinó que comença a fer publicitat en revistes d'informàtica, que ara també les ensenyaré, ara parlarem d'elles. Diguem-ne que domina no sol el tema del videojoc en si, de la programació, de la tècnica, sinó que posa molt èmfasi també a la part publicitària, de creació d'expectatives a la gent. Que això és una cosa que els jocs que hem vist fins ara no treballaven i que la majoria de grans estudis espanyols tampoc van acabar de saber entendre durant aquella època. I l'estat és que, clar, si posem en comparació els dos jocs del 83 que hem vist amb els 5 que es fan només en un any, Dynamic ja comença amb una posició de força sobre la resta d'estudis, els pocs que s'han creat, que bàsicament és Made in Spain. I això els dona un avantatge en la idea que la gent ja, al poc de començar, ja els coneix com a gran estudi i com a gran estudi espanyol. I a la vegada que Dynamic, aquí mateix 84, passa un altre fet capital, que és el naixement d'Herbe. Herbe són les segles de, me'n recordaré, Edward Richard Bagni Espanya, si no m'equivoco, que bàsicament eren dos germans que van posar en marxa aquesta distribuïdora, i una, Paco Pastor, que potser és un nom que no sona de res. Us sona Fórmula Quinta, la banda de música? Eva María se fue buscando el sol en la playa. Vale, pues el cantant era el jefe d'Herbe. Treballava a la discogràfica CDS i va haver una oportunitat de negoci en una indústria que no estava creada encara i que no hi havia massa control. És interessant el cas d'Herbe i de CDS perquè indica una mica com era la indústria del videojoc en aquella època, que estava molt lligada a les companyies musicals. Per què? Perquè els jocs es feien gairebé la majoria en cintes de caset. Llavors les companyies musicals ja tenien la infraestructura necessària per produir aquestes cintes i moltes d'elles es van ficar en aquest negoci perquè no havien de fer una inversió extra a nivell productiu. El Paco Pastor, quan el vaig entrevistar, em va explicar que una de les coses per les que va tenir la idea de crear Herbe és perquè hi va anar a una botiga a comprar un videojoc. Imagino que aneu a la FNAC avui i aneu a comprar un joc de Play 4, de Xbox, de Wii U o de PC, el que sigui. I quan van a preguntar als jocs, li van ensenyar un catàleg i li van dir: mira, esto es lo que tenemos, escoge el que te guste más. Ell va agafar un i el tio li va dir: bueno, espera't un moment. I el que li van fer és una còpia del joc, tal qual, li van posar una fotocòpia amb la caràtula, li van tancar la capsa i se la van donar. O sigui, bàsicament van fer una còpia pirata per tota la cara, però és que era l'única manera que hi havia en aquella hora de comprar jocs, perquè no hi havia infraestructura que importés jocs des de l'estranger i, com hem vist, gairebé que pràcticament no hi havia jocs a Espanya. Els jocs de Dynamic, que us acabo d'ensenyar, els enviaven els mateixos germans Ruiz per correu al principi. De fet, ells sempre compten l'anècdota que el primer any no van ingressar cap tipus d'impostos a Hisenda, ho van fer tot en negre, però no perquè volguin fer cap pirula d'estat, sinó perquè estem parlant de gent de 15, 16, 17 anys que no tenien ni idea de com fer les coses. I bàsicament el que feien era vendre per correu o, com a molt, a les botigues a prop de casa seva a Madrid, que portaven els jocs en mà i els hi feien una factura, i així feien tot el... Així era tota la seva distribució, realment. Heu de veure que aquí falta un actor que s'encarregui de distribuir jocs a Espanya. Tant la poca producció pròpia que encara n'hi ha, com la producció de l'estranger, que si arriba de manera pirata, i el que també deia el Paco Pastor, el jefe d'Herbe, és que eren jocs caríssims. Estem parlant de que estaven cobrant uns 30 euros per joc, quan el normal és que un joc a Espanya es vengués per 18, més o menys. No, una mica menys, 12, 13. Llavors tenim dos jocs, La Pulga Fred Ramés és la creació de Made in Spain, un estudi, un altre estudi que és Dynamic, que ha començat molt fort, una distribuïdora que serveix, que comença a distribuir jocs i que s'acabarà convertint en un monopoli, ara ho veurem, i falta l'actor que potser aglutina tot això, que va ser la premsa. La premsa va néixer una mica abans dels primers jocs espanyols i el que va fer va ser posar en contacte als creadors amb els consumidors, realment. Va ser
el, bueno, no direm que sigui un mal necessari, no mal, però va ser l'interlocutor necessari perquè es donés aquesta edat d'or. Microjove, aquí tenia una portada, era una revista que els seus primers anys de vida era setmanal i va arribar a distribuir, aquí, aquí va suposar, 100.000 exemplars a la setmana, que això és una autèntica borrada. Avui dia la revista que més ven mensualment, que crec que és Hobby Consoles, crec que està a 20.000 exemplars. O sigui, feu-vos una idea, de 400.000 al mes no estava gens malament. I el que deia un dels creadors d'aquesta edat d'or, que és aquest d'aquí, el Gominolas, César Astudillo, que era un creador de... era un músic realment, que posava música als jocs de Toposoft. És que es va donar un fenomen recíproc d'aquella època. Els estudis realment eren molt poca cosa, eren bàsicament amateurs. I la premsa també era molt amateur. Però uns i altres es van retroalimentar perquè sabien que tenien molt a guanyar si es donaven la mà i anaven junts pel camí. I la premsa va ser un factor essencial perquè aquests jocs espanyols cada vegada que sortís tinguessin una alta veu en què poguessin lluir a l'alçada de jocs anglesos, que potser eren millors tècnicament, però sempre jugàvem amb el factor de tenir el factor, diguem-ne, local, de ser jocs espanyols, d'estar recolzant una indústria feta aquí. Això sí, el que no hem d'oblidar, i és bastant curiós, és que aquesta època, aquesta premsa no té res a veure amb la que tenim ara, o potser sí. Però el to, per exemple, dels articles sempre era superinfantil, i si tu et llegeixes una review d'un joc qualsevol, no parlaven de mecàniques, ni de gràfics, ni aspectes tècnics. Bàsicament, una review era la trama del joc, i s'ha acabat. I potser a l'últim pas t'explicava una mica com funcionava, i a més, perquè fa una idea. Però el tema és que la premsa aquesta estava dirigida a un públic infantil gairebé adolescent. Que això amb els anys, òbviament, ha canviat. Però el públic potencial d'aquesta època, als 80, eren nois de fins a 14 o 15 anys. Això li vas preguntar un dia al Paco Pastor, l'home d'Herbe, per què era així. I ell em va dir que fins als 16 o 17 està molt bé que els diners que tens te'ls gastes en videojocs. Fins que fas 18 anys, comences a sortir de nit, coneixes les noies i llavors ja et dediques a la mala vida fins als 30, que ja et reganxes al videojoc. En tot cas, una altra cosa molt important de les revistes, i per això es venien tantes abans, i explica en part una mica la crisi actual, és que al no haver internet, les revistes també eren un punt de trobada perquè la gent pogués trobar trucs pels jocs i pogués trobar guies per passar-se'ls. No sé si la gent us ho ha explicat una mica, però els jocs dels 80 eren molt difícils comparats amb els jocs d'avui en dia. Si jo tinc encara passo molt malament per intentar passar la primera pantalla d'alguns dels jocs que veurem ara. De fet, amb el fred no he sigut capaç d'escapar de la primera piràmide, perquè us feu una idea. Avancem una mica fins al 85-86, que és quan la indústria comença a caminar una mica més, comença a professionalitzar-se una mica més, diguem-ne, i ara passarem amb un joc clau de dinàmic, que és la... Si veieu a baix, posa pantalles una, vides 10. El joc era tan fotut i tan trampós que si tu et caus per aquí, perquè has d'anar per dalt, si caus pel primer forat que es troba, caus a unes punxes que et maten totes les vides de cop, per exemple. O sigui, estem parlant d'aquest nivell de ser un joc trampós. I a més tenia una cosa molt especial, i és que aquí ho estem veient en color, i arriba un moment que el joc et demanarà, t'ensenya un diamant a un punt de partida, i arriba unes últimes pantalles, surten 5 diamants, cadascun d'ells amb un color, i et demana que reconeguis quin és el diamant que tu t'has trobat. Tu, el diamant que t'has trobat podia ser blau, vermell, negre i un parell de colors més. Imagineu-vos a la gent que en aquella època tenia una tele en blanc i negre, que era probablement el 90% de la gent que jugava a videojocs. Era impossible passar-se'l. Llavors aquest és un bon exemple de jocs que bàsicament havies de suar sang per poder-te'ls passar. Però el que és interessant de dinàmica amb aquest joc és que el que van fer és jugar molt bé amb la publicitat. Anem un moment enrere, un altre cop a Herbe. Això que tenim aquí és una pàgina doble de publicitat amb els jocs d'Herbe, ¿vale? Que surten, no els he comptat, però pues, entre 10 i 15 jocs probablement que estan anunciant. Està molt bé perquè estan rentabilitzant molt l'espai, realment, o sigui, anunciant molt producte, però tampoc et queda molt clara la idea del que estan venent. Estic veient per aquí el Match Day, un cazafantasmes... En canvi, Dinàmic va posar això a Microhobby, directament. I a més, si us fixeu a baix de tot, hi ha un concurs que van convocar a
en què regalaven 50.000 pessetes, que són 300 euros. 300? Sí, 300 euros. Collons, porto malament. Per què és important aquest anunci, també? L'il·lustrador que el va fer és l'Alfonso Azpiri. No sé si el coneixeu. Bueno, Azpiri és un il·lustrador famós de l'època dels 80. Feia còmics. I no sé si us agradarà l'estil o no, a mi m'encanta, personalment. Però bàsicament el que van fer a Dinàmic és que volien donar-li un acabat professional als seus jocs, i això em consta que la gent us ho va explicar l'altre dia, i és que les caràtures dels jocs dels 80 no tenien res a veure amb les d'ara, perquè si heu vist els gràfics dels jocs que us he ensenyat, bueno, podeu veure que aquesta portada no té res a veure amb això. La idea bàsicament és que la portada et vengui al joc i que t'entri pels ulls, i que tu t'imaginis que estàs jugant això, quan en realitat estàs jugant això. Per això, Azpiri, Alfonso Azpiri. Per això l'arribada de l'Azpiri és molt important, perquè li dona un toc molt personal als jocs de Dinàmic, que la gent pot reconèixer només per veure les seves portades. I a més el que fa Dinàmic el 85-86 és començar, és un dels seus trets diferencials, a editar grups externs. No només fan jocs ells a casa seva, perquè treballen a casa encara, sinó que gent de fora que potser no té el domini de tot el procés productiu acudeix a ells per demanar-los ajuda. Per exemple, hi ha un que van fer que era el Rocky, que és un clon del Punch-Out de Nintendo, no sé si el coneixeu. Bàsicament el que van fer és donar-li... van millorar els gràfics, van fer una campanya de publicitat de totes les conseqüències, li van posar la portada de l'Azpiri i li van posar el nom de Rocky, perquè en aquella època la pel·lícula doncs, tenia tirada. De fet, a Anglaterra el joc es va titular Rocco, perquè no tenien la llicència per dir-li així. En tot cas, el que posa l'últim punt, Dinàmic el que va fer com ningú en aquella època era dominar el màrqueting i crear en els jugadors la necessitat de comprar els jocs. Moltes vegades, quan es parla del millor estudi d'aquella època, hi ha qui dirà que és Made in Spain o Opera Soft, que encara no hem arribat. Normalment ningú diu que els millors jocs eren els de Dinàmic des d'un punt de vista tècnic o de gràfics. Però Dinàmic era l'estudi que més venia i que millor dominava aquest... que millor es movia en aquest terreny. De fet, el Paco Pastor, l'home d'Herbe, quan li vas preguntar per tu quin va ser el millor estudi d'aquella època, i ell sempre em van posar un exemple que em va agradar molt, que em va dir, mira, a mi m'agrada un tipus de música, però si David Bisbal ven 100.000 discos, viva David Bisbal, jo sóc el primer fan. Doncs amb Dinàmic passava el mateix, potser no eren els millors jocs, però venien tant que és bastant difícil negar-los que van ser l'estudi més important d'aquella època. Però igualment en aquells anys, 85-86, va haver més moviments i Dinàmic no era l'únic estudi que estava fent coses a Espanya. Made in Spain va fer Surfer del 85, que és un joc, ara el busco, que un altre cop neix com a resultat d'una mecànica que van trobar els nois de Made in Spain i que van integrar a un altre joc. En aquest cas el que volien provar era a crear una inèrcia en el personatge protagonista, com podien implementar-la en un personatge. No sé si recordeu o heu jugat al primer Prince of Persia, que quan aneu corrents i freneu, el personatge encara es mou una mica i has d'aprendre a dominar aquest moviment per poder saltar i arribar just als punts on t'interessa. Has de controlar el personatge al moviment per ser capaç d'avançar en la partida. Prince of Persia és del 89, Serfet no té la mateixa qualitat que Prince of Persia, però és del 85. Perquè us fa una idea de que a Espanya no estàvem inventant coses perquè hi havia més jocs que ho tenien, però que a nivell tècnic sí que estàvem entre els millors. Serfet és un joc de Made in Spain, que era un grup que no us he comentat, estava format per quatre persones. El Charlie Granados, que us ho he explicat ja, el noi aquest que va anar als Estats Units, va aprendre informàtica. Hi havia un altre noi que es deia Camilo Cela, nebot de l'escriptor Camilo José Cela, i que fins fa poc era president del sindicat de controladors aèris. No sé si recordeu la que van liar fa cosa 3-4 anys, doncs Camilo Cela va estar a la tele, no per parlar de videojocs, sinó perquè era el representant dels controladors. I hi ha una quarta persona que sortirà més endavant, que es deia Paco Menéndez, que suposadament era el gran geni d'aquest estudi de Made in Spain. I amb el Paco Menéndez arribarem una mica més endavant, però és important que tingueu en compte que bàsicament un estudi de quatre amics es dedicaven a fer jocs. I la producció era tan casolana que, per exemple, la pantalla de càrrega de fred del primer que us he ensenyat la va fer la mare de Charlie Granados. Sí, digue'm. Jo em dic que si el fred és una segona part de fred,
Sí i no. Sí, perquè el personatge és el mateix. O sigui, realment és la mateixa, el mateix nas i el rotllo de la mateixa panxa. Però per temàtica no és. El que van fer és, bueno, si ja tenim fet aquest primer joc, van dir, doncs aprofitem que ja tenim el nom i que la gent el coneix perquè, perquè sí sapien que més o menys el producte és semblant. Però temàticament no, és, no té res a veure. Fred està ambientat en una piràmide i Ser Fred és en un castell medieval, al principi. També és interessant de Ser Fred, a part del tema de les inèrcies, que és un joc que et permet diferents rutes per arribar fins al final. Que no hi ha un camí únic establert que has de fer per nassos. Vale. Llavors, Made in Spain fa Ser Fred. Hierve, per la seva banda, comença a distribuir jocs, com us estava explicant, i s'adona que també hi ha una part important de negoci a la producció de jocs propis. Com va fer Indescom al principi, li arriba algun joc, per exemple, extern, com va ser The Wall, que és el primer joc que publica i que va estar desconegut fins fa pocs anys, un joc que va passar sense pena ni glòria, però també li va arribar un que era de geografia, es deia Map Game, que era de dos nois, Javier Cano i Emilio Martínez, amb el que van arribar a un acord perquè treballessin a dins de la companyia i ara els van encarregar que fessin un joc propi que distribuirien ells mateixos, que es va dir Les Tres Luces de Glaurum. És un joc normalet, Les Tres Luces de Glaurum, és una aventura, una videoaventura de l'època, però és interessant veure la influència que tenia Herve, perquè amb els diners que ja començava a moure i la publicitat que posava als mitjans, que és una cosa que avui en dia també es veu als mitjans actuals, no va rebre cap crítica mala a Espanya. Totes van ser massa bones, de fet. En canvi, a Anglaterra, on ja no hi havia aquesta pressió comercial, les crítiques van ser bastant més... No van ser severes, no van ser molt dures, però bueno, van posar el joc més o menys a l'alçada de la que estava. I per la seva banda, Indescom, que seguia venent productes d'Amstrad i que al final es va acabar convertint en Amstrad Espanya, va crear també el seu grup de programadors in-house. Van fer jocs que realment no han passat la història ni passaran, tot i que la Plaga Galàctica és un dels jocs més difícils que us podeu trobar. Però el que van fer és reclutar una quantitat de talent impressionant. Estava Paco Suárez, l'home de la Pula, que us he explicat. Estava Pedro Ruiz, que és un tio que avui en dia està dissenyant software per cases de combat al Ministeri de Defensa. I estava José Luis Morales, que ara arribarem a ell, que és el que va crear el Livingstone, supongo, per exemple. És un altre joc bàsic d'aquesta època. I el 85-86, quan la indústria intenta començar a donar els primers passos, el que es troba és que hi ha un problema molt gros, que és el de la pirateria. És un problema, però a la vegada és una bendició, perquè la pirateria gairebé neix a la vegada que el videojoc. No és com la música o el cinema, que se l'han trobat després d'anys i anys d'història. I el problema també que sorgeix és que la pirateria apareix al principi perquè, com us he dit, els jocs eren, a la majoria d'ells, en cintes de casset, amb el que amb una doble platina a casa, aquests aparells que tenien dos casets, es podien gravar, fer còpies perfectament sense cap problema, sense cap tipus de problema, i saltant de totes les proteccions que li posessin. Donaves el play a un costat, gravaves a l'altre i tenies la còpia feta. Com posa el segon punt, hi arriba un moment en què a l'any 86 es calculava que el 90% dels jocs que es venien a Espanya, que es jugaven a Espanya, eren pirates. I aquí tenien molta importància doncs, el mercat de Sant Antoni a Barcelona, el Rastro a Madrid, a Sevilla es venien a l'Alameda, si no m'equivoco. I el que em deia el Paco Pastor, per exemple, un dia parlant d'aquest tema, és que es calculava que a Espanya hi havia un parc d'un milió d'espectrums i no els sortien els números quan ells venien uns supervendes, que potser a Anglaterra venia 200.000 o 300.000 còpies, a Espanya es venien 10, 15.000, no tenia cap sentit. Què passava? Bueno, per començar, hi havia una xarxa organitzada a Espanya de gent que viatjava a Anglaterra en avió o tenia familiars que eren pilots de línies aèries i els donaven llistes de jocs de, oye, tráeme esto, s'ho portaven d'Anglaterra, ho gravaven allà i es venia aquí abans fins i tot que es posés a la venda. Una mica com passa ara quan... Dius que la pirateria neix aquí a Espanya, però fora d'Espanya, el tema de la pirateria com estava? Era com aquí o era amb els números? En principi no era tan dura. Es comprava molt més producte. Anglaterra, que era el principal mercat, sí que això, o sigui, les vendes, supervendes eren 300.000 unitats, que estava molt bé per aquella època. Si ho compares amb el mercat d'aquí... Bàsicament, el problema que tenia, el gran problema que els hi provocava és que no els hi permetia professionalitzar-se, que seguia mantenint a un nivell molt amateur
perquè les vendes no els hi donaven per pagar un local o per pagar més programadors o per gastar-se els diners en millorar els jocs, diguem-ne. Aquesta era la gran problema. De fet, hi ha una cosa molt interessant, i és que els pirates moltes vegades els compraven jocs a la mateixa Herbe de Paco Pastor. I això m'ho tenen dit un dels principals noms d'aquella època, que ell anava, li comprava a la dona del Paco Pastor, que treballava a la botiga, i li comprava un dijous, els gravava dijous, divendres per la nit, i dissabte, i el diumenge estaven al Rastro venent-los com xurros. De fet, Dynamic, per exemple, un dels seus jocs estrella del 86, el Camelot Warriors, el van vendre amb una peça que s'incorporava a l'Spectrum, que bàsicament era una espècie de mesura DRM molt convencional d'aquella època, diguem-ne. Que si no la tenies, si el joc no la reconeixia, et matava la primera pantalla. Diguem-ne que els pirates van trigar unes dues setmanes, tres, en saltar-se la protecció, i la pròpia Dynamic va explicar a la premsa de l'època que aquelles tres setmanes de vendes del Camelot Warriors, com la gent no el podia piratejar, van ser una passada comparades amb la resta de jocs que tenia. Llavors, sí, digue'm. ¿Por qué entonces se refiere a estímulo? ¿Por qué? O sea, ¿por qué pone problema y estímulo? O sea, la parte del estímulo no la acabo de entender. Este es el punto en el que te lo... La qüestió és que arriba un moment que els estudis i Herbe es reuneixen i són conscients de que o fan alguna cosa amb la pirateria o no tenen cap possibilitat de créixer com a indústria del videojoc. O sigui, han d'agafar el toro per les banyes, no els hi val queixar-se i plorar i dir que la pirateria és dolentíssima perquè saben que no arriben enlloc. Bàsicament, Herbe i Dynamic impulsen un estudi de mercat on pregunten als consumidors de videojocs i consumidors de videojocs pirates, els diuen a partir de quin preu estan disposats a pagar per un joc que sigui legal i fins a quin preu estan disposats a pagar. O sigui, diguem-ne que fins a quin punt estan disposats i fins a quin punt dirien, bueno, prefereixo el pirata abans que l'original. I la xifra que surt és aquella que teniu allà, 875 pessetes, que al canvi és una mica menys de 6 euros, perquè els jocs en aquella època, que se m'hauria de dir-vos-ho, es venien més o menys a uns 14 euros, perquè es feu una idea, que era un preu bastant car, tenint en compte no diré el salari, les pagues de l'època dels nens que eren els que jugaven. Llavors, per això et dic que és un estímul, perquè els va obligar a prendre aquesta mesura per intentar aconseguir que el consumidor espanyol les posés a l'altura del consumidor europeu. Perquè ells eren conscients que pirateria seguiria havent-hi, però el que no podien era tenir aquella taxa tan elevada de pirateria. I de fet el que m'explicava Paco Pastor quan van prendre aquesta mesura és que ell va rebre pressions del Corte Inglés i de grans magatzems dient que era impossible. O sigui que si baixaven el preu tres cops havien de vendre, o lògicament tres cops més per mantenir les xifres. Què va passar? Que no és que venguessin tres cops més, van vendre 10 cops més. La gent realment va respondre i això va permetre que a Espanya a partir del 87 es creés una indústria del videojoc pròpiament dita, que es professionalitzessin els estudis. Hi ha un joc, per exemple, que és icònic d'aquesta situació, que és el Fernando Martín de Dynamic, que us l'ensenyo aquí. És un joc del que es poden extreure moltes lliçons. Per començar, és el primer joc fet a Espanya que utilitza la cara d'un esportista famós. Una mesura que a Anglaterra ja havia posat en marxa Ocean, amb el Decathlon, que vam posar la cara del Daley Thompson, que era un decatleta molt famós allà als 80, als primers 80, i van descobrir que moltes vegades no importava tant la qualitat del joc com la cara del personatge famós, esportista, actor, el que sigui, que posés el seu nom al joc. Una cosa que avui ens pot semblar una mica absurda, encara que fa poc es feia amb el Tiger Woods, per exemple, però que als 80 funcionava i que feia que es venessin jocs com xurros. I a Espanya ells volien fer un joc de bàsquet, es van posar en contacte amb dos germans que tenien un primer joc fet i van decidir anar pel que era la icona d'aquella època del bàsquet espanyol, que era el Fernando Martín. De fet, el Fernando Martín és el que ara mateix va al darrere de la pilota. Perquè es fa una idea de com estava la indústria del videojoc abans de la baixada de preus i després. El Fernando Martín es va començar a negociar abans de la baixada de preus. I el jugador els va demanar 1 milió de pessetes, 6.000 euros, per cedir-los la seva imatge. Això per Dynamic era impossible d'afrontar.
un estudi que estava fent jocs feia més de 3 anys. I van haver de demanar diners a Herve perquè els hi financiés. Herve va accedir i el problema és que Fernando Martín es va retrasar. Van haver-hi uns problemes durant el desenvolupament del joc. Hi ha una polèmica de fet que si la voleu buscar per internet és molt interessant, amb els germans que els van deixar de costat durant la creació del joc, el va acabar Dinàmica als seus estudis. I la història és que el joc, que havia d'haver sortit el desembre del 86, va sortir a la primera meitat del 87 i va vendre més de 50.000 còpies. Jo sóc molt dolent per les matemàtiques, o sigui que us ho deixo a vosaltres, però 50.000 còpies a 5 euros, feu els números i veureu que només amb un sol joc està bastant bé. El tema és, probablement Dinàmica hagués venut 2.000, 3.000, 4.000 còpies a 2.100, a 14 euros. Llavors, és un bon indicador de com va impactar la baixada de preus en el mercat espanyol. Perquè us feu una idea, Dinàmica es va permetre el luxe de crear un subsegell dit Aventura SAD, que es dedicava només a la creació d'aventures de text, que és, diguem-ne, el precursor de les aventures gràfiques point and click de tota la vida. Abans que els gràfics i la potència dels ordinadors donés per fer aquest tipus de jocs, el que hi havia eren les aventures de text, que era bàsicament un totxo de text a la pantalla amb el que havies d'interactuar. De fet, podem buscar-ne alguna per aquí. Val, que us feu una idea. Això era una aventura de text. Això és el que havia abans d'una aventura gràfica tradicional com les de Lucas o les de Sierra. Molt, molt, molt videojoc no és. Però us asseguro que això tenia un públic molt específic a Espanya que va respondre molt bé. I que va impulsar Dinàmica a crear un estudi que es dediqués només a fer aquest tipus de jocs. Aventures AD, que a més és un estudi molt curiós perquè estava dirigit per un pediatre, Andrés Samudio, un home de València, que li agradava molt els jocs i els feia el seu temps lliure, i un dia va anar a Dinàmica a vendre-li precisament aquest, La diosa de Cozumel, i Dinàmica va veure l'oportunitat de dir: mira, aquest paio sap una mica d'aventures, i endinyem l'estudi i a veure què pot treure d'aquí. I és un bon exemple de com la indústria del videojoc a Espanya va créixer tant el 87 gràcies a la baixada de preus, que Dinàmic no només tenia força per crear videojocs propis i sortir a l'estranger, sinó que també es podia permetre el luxe de tenir un segon estudi dedicat en exclusiva a jocs minoritaris. O sigui, no parlem de grans èxits de vendes com podria ser el Fernando Martín. De fet, aquest 87 és un any tan important a Espanya de creació de videojocs que Micromania, que és una de les grans... Bueno, encara segueix existint, de fet. Revistes de videojocs... A meitat dels 90 va fer un repàs de la història del videojoc a Espanya, any per any, i en comptes d'englobar l'edat d'or en tots els 80, bueno, de fet, la primera menció de l'edat d'or, perdó, que es va fer va ser Micromania, parlant de l'any 1987 a Espanya, de tot el que va passar, tots els jocs que van sortir i el boom que va produir la baixada de preus. Perquè us he parlat de Dinàmic, però Herve el 87 crea Toposoft, que serà el gran competidor de Dinàmic el 87, 88, 89, realment. I és bàsicament el Paco Pastor, el que era el cap d'Herve, que s'adona que amb la baixada de preus en què s'estava anant, Herve no es pot permetre el luxe de deixar passar aquesta oportunitat de negoci, de fer jocs que venguin aquestes barbaritats d'unitats. I a part, té la sort que, sent el líder d'Herve, té una força econòmica que la resta de competidors no tenen. Ell té el monopoli de la distribució a Espanya. Hi ha altres firmes que distribueixen jocs, però realment Herve és la que, quan impulsa la baixada de preus, és la que domina el mercat espanyol, perquè us feu una idea. Té la força necessària per contractar programadors, grafistes, per fer un estudi amb molta gent, a l'alçada més o menys de Dinàmic, però és un fenomen diferent, com us poso aquí als estudis espanyols, perquè està, diguem-ne, creat de manera artificial. No és gent que ha après de manera autodidacta i ha creat el seu estudi, sinó que aquí directament han anat amb la xaquera per davant, rotllo Florentino Pérez, i han anat: vinga, va, tu, veniu a crear jocs amb mi. Un dels seus primers grans èxits és el Desperado, del 87, que bàsicament és un... Ells diuen que és un homenatge, realment és un clo, del Gunsmoke, que és una recreativa de Capcom. Desperado, teniu la portada aquí, potser no us sona l'estil, però torna a ser de l'Alfonso Azpiri,
Topo tenia tants diners que es podia permetre el luxe d'anar a Azpiri, que era el dibuixant exclusiva de Dynamic, i començar a comprar-li il·lustracions pels seus jocs. Això va provar que Dynamic hagués de prescindir d'Azpiri perquè, primer, no li podien pagar el que li pagava a Topo, i segon, a ells els interessava diferenciar-se de la competència. I tot el que estava fent era una manera de dir, aquí estoy yo, acabo d'arribar i sóc el nou xèrif del videojoc espanyol, per dir-ho d'alguna manera. Si voleu veure el Desperado, perquè us feu una idea de com era, farem una cosa més divertida. Veurem primer el Gunsmoke. Aquest és l'arcade original. Bàsicament, al principi de pantalla et diuen que has d'anar per un... Tens algun objectiu i és un joc d'escroll vertical que has d'anar matant enemics fins que arribes al final boss, diguem-ne. I el joc bàsicament és això. És molt semblant al 1942, però en comptes de tenir un avió i estar sobre el mar, doncs estàs a l'oest i has de matar forajidos. No? Això és el Gunsmoke. Els hi va agradar tant a la gent de Topo que van decidir fer un homenatge, com deien ells. El que heu d'entendre dels anys 80 i de la ingenuïtat que hi havia a la indústria espanyola és que et podies permetre el luxe de fer això, de fusilar un joc tranquil·lament, sabent que Capcom possiblement no ho sabria mai que això s'havia fet. I quan s'enterés Capcom, el delicte hauria prescrit molt, molt probablement. De fet, el clou és tan descarat que el joc, quan es va vendre a Anglaterra, Herbe, que tenia un acord amb US Gold, que era la distribuïdora del joc a Occident, en comptes de fer una versió Anglaterra, directament va vendre la versió espanyola, la d'aquí, i a aquest joc li van canviar la carta i van posar Gunsmoke i es va vendre com a tal. O sigui, és curiós que el que comença com un homenatge molt descarat, que és un plagi d'un joc, s'acaba venent com el joc original, com la versió per ordinadors de 8 bits de la recreativa. I a més de Topo, el 87 també neix un altre estudi, que és OperaSoft. OperaSoft no és que neixi de la nada, sinó que és la creació de tots aquells noms que us he dit que estaven a Indescom creant jocs. Indescom, que ja era Amstrad Espanya, arriba un moment en què realment s'enfoca a la venda de hardware i deixa una mica de banda els videojocs, i la gent que sí que estava fent-los, veient que no tenien molt espai a l'estudi, que no se'ls donava massa importància, van decidir crear el seu propi estudi de videojocs. Coneixeu el Livingston, supongo? És una altra experiència religiosa de jugar. Un d'aquells jocs que, segons el mateix creador, ell és impossible, no, ell no se'l pot passar. Sempre diu que ell va putejar i molt els jugadors. Sobretot perquè el Livingston, supongo, que és un joc impossible. Si voleu us el puc ensenyar. És un joc impossible, però a més té una cosa molt d'OperaSoft, i és que quan arribes al final, el joc està basat en la història de l'explorador Stanley, que va buscar a Livingston a l'Àfrica. I al final de tot, quan arriba i es troba a un suposat explorador occidental, li diu, Livingston, supongo, i la resposta que li diu és no. O sigui, bàsicament t'has passat putejat tot el joc per arribar al final i que el tio que t'has trobat ni tan sols sigui el Livingston que estaves buscant en un primer lloc. I com em deia el creador del joc, el José Antonio Morales, diu, jo puteo a los jugadores pero bien, porque diu, em deia, hay pantallas que o entras haciendo tres cosas a la vez, aquí no s'acabarà de veure, però o entras saltant i disparant a la vegada o ets incapaç de passar-te-la perquè t'estan disparant encara que tu no ho vegis abans d'arribar, i bàsicament t'has d'aprendre el joc de memòria de lo difícil que és. Aquest és una mica el tret que diferencia aquest tipus de jocs. Ja no és una qüestió de reflexes o de ser bo jugant, és memoritzar-te l'escenari i saber què has de fer en cada moment. Sí.
Òpera es financia realment gràcies a Philips, que era una de les companyies que feia l'MSX, no sé si el coneixeu, és un dels ordinadors de 8 bits, us he parlat de l'Spectrum i de l'Amstrad. L'MSX era una altra que estava feta a Japó. Tècnicament potser era més potent que aquests, però a Espanya no va tenir molta repercussió, llavors el que els estudis feien era fer versions dolentes dels jocs, no es preocupaven massa en fer-ho, perquè l'arquitectura era molt semblant a la de Spectrum, que era un ordinador en comparació molt més pobre, però si s'havia de fer la mateixa versió, que es veia igual, i podien vendre els... es podia vendre un joc d'Spectrum, es podia vendre MSX perfectament, amb el mateix look. Diguem-ne que... Sí. Mentrestant, Made in Spain estava fent una altra cosa o es va retirar? No, passa que estaven fent jocs en plan francotirador, però ara arribarem també. El tema és que a Philips li interessava que hi hagués jocs d'MSX a Espanya, i els nois d'OperaSoft, els que estaven a Indescom, necessitaven recolzament econòmic. Llavors van parlar amb Philips, que els hi va proposar, que els hi venia una màquina molt avançada per aquella època, que es deia PMDS, que era un entorn que els hi permetia programar un joc en qualsevol, per qualsevol plataforma, i la màquina sola els hi feia les versions pràcticament com si fos una xurrera. O sigui, en un moment li posava una volta a la manivela i els jocs sortien gairebé sols. O sigui, em van dir que el rècord que tenien de fer una versió d'un joc d'una plataforma a una altra eren com de 5 minuts o de 10, que és una autèntica locura. Llavors Philips els va donar la infraestructura per fer-lo a canvi de que els hi venessin, de que els hi fessin 7 versions de jocs per a MSX. Les van fer al llarg dels anys, però ells el 87 apareixen amb aquests 3 jocs que us dic. El Livingston Supremo és el primer, que és obra de José Antonio Morales. Cosa Nostra és un joc del Paco Suárez, el tio que va fer la pulga, i de les missions de Pedro Ruiz, que és aquell home que es diu que ara està treballant amb l'exèrcit espanyol. I el 87, Òpera, a part d'aquests 3 jocs, va fer un altre quart, però no el van fer ells. Ells el que van fer, el que es van dedicar és a editar-lo, que és La Badia del Crimen, que probablement sigui el joc icònic de l'or del software espanyol. Per què icònic? Per començar, que és un joc que està bastant avançat a la seva època. Diguem-ne que el model de joc espanyol als 80 era o l'arcade de plataformes o el joc esportiu, com el Fernando Martín que hem vist, o l'arcade, pues, la Busimble Profanation, el Livingston Supongo. La Badia del Crimen és un joc, per començar, amb vista isomètrica. I no és una vista isomètrica qualsevol, m'avanço un moment, perquè millora les vistes isomètriques dels jocs que venien d'Anglaterra, que se suposava que eren lo más de lo más en aquella època. No sé si coneixeu el Night Lore, que és una de les grans revolucions del videojoc, el 84, un joc d'Ultimate, que és un joc amb vista isomètrica, que dona aquesta sensació de tridimensionalitat, encara que no existeixi realment, però si ho comparem amb els 2D del Livingston Supongo, doncs estarem d'acord que ens pot agradar més o menys l'estètica, però sembla que la tecnologia és molt més avançada en aquest cas. La història de l'abadia del crimen és que, per començar, sembla que estàs en abadia de veritat. Torno a saltar al punt següent. Aquesta pantalla és del Nightshade d'Ultimate, del Filmation 2, que era un motor isomètric amb scroll. El problema que tenien els jocs d'Ultimate és que no et donaven la sensació d'estar dins d'un edifici. Us ho ensenyaré perquè ho veieu millor com era el Night Lore. Night Lore passa a un castell. I el problema que té el castell és que no t'acabes de creure que estàs, perquè totes les habitacions són iguals en el sentit que totes tenen, com a molt, una porta en cada un dels punts cardinals. Però no hi ha una sensació de continuïtat. Realment no hi ha parets i l'únic que veiem són, pues, aquells detalls al fons que sembla ser que, bueno, que ens indiquen que sí que hi ha una paret, però no dona la sensació que sigui un edifici. Si passem a l'abadia del crimen, podeu veure que tenim llibres, tenim llits, tenim un escriptori, però és que de fet el joc està programat de manera que si un monjo passés per aquí al darrere de la porta i de les finestres aquestes que veuen aquí, bueno, finestres, arcs, el veurien passar. O sigui, la vida que passa a l'abadia la veiem en tot moment. Per què és un joc icònic, a part de la tècnica del joc?
és una adaptació d'una pel·lícula del nombre de la Rosa, la dona de Rosa, que per començar no és que sigui una pel·lícula o un llibre molt adaptable a un videojoc. Estem parlant d'una trama que es tracta d'investigar uns assassinats en una església d'edat mitjana. No és que sigui un tema molt, molt atractiu pel consumidor. Però Menéndez y Belcán, ara tornarem a Menéndez un moment, van aconseguir crear una narrativa que fes que fos molt interessant. Un dels punts bàsics de l'abadia és que sembla que està viva. No només que l'abadia com a edifici se senti real, sinó que sembla que està en moviment. Us poso un exemple perquè el veieu. De fet, us posaré un del remake que es veu millor. Els gràfics són d'un remake, no són de l'època. Però perquè us n'adoneu, aquest és l'abat, que té una mica de mala hòstia. Podeu veure que això és una molt primigènia, sortirà la paraula, cinemàtica. No com les entenem avui en dia, perquè aquí realment estem jugant, estem controlant el protagonista. Però ens està explicant ja coses. I si us heu fixat, ens hem creuat amb un monjo que està passant per allà darrere. I aquell monjo no és que estigui programat que ha de passar per allà, sinó que hi ha una sèrie d'instruccions per les quals ell es mou i ell sap on ha d'estar en cada moment del dia i què ha de fer. I això és el que crea una sensació, una il·lusió de que els habitants de l'abadia tenen vida pròpia i tenen intel·ligència pròpia, encara que no la tinguessin. Això cap joc fet a Espanya ho havia aconseguit i pocs jocs fets a l'estranger en aquella època ho havien aconseguit. De fet, ens hauríem de creuar ara amb un altre monjo. L'original que has dit era per Spectrum o per MSX? Quin? L'original es va fer per Amstrad, però els jocs normalment sortien per totes les plataformes. O sigui, Spectrum, Amstrad i Commodore gairebé sempre hi ha versions. Ho deia pels colors de la captura que has fet abans. Ah, la d'abans era Amstrad. Sí, això és Amstrad. Una altra cosa interessant de la Vall del Crimen és que obligava els jugadors a seguir una rutina diària. El joc et transcorreix durant 7 dies. Veus? Li diu, debemos ir a la iglesia, maestro. I tu has d'anar a l'església a la missa i t'has de col·locar en un punt exacte. Si no ho fas, perds vida, de fet. Era un joc molt, molt simpàtic en aquest aspecte. A l'hora de dinar, has d'anar al menjador i sentar-te sempre al mateix lloc. I has d'aprendre't quin és si no vols perdre vida. Però has de fer, no sols has d'investigar el joc, sinó que has de fer els deures de tot monjo a l'abadia per poder progressar i que l'abat no et tregui vida, que és aquesta barra que veieu aquí a baix que posa obsequium. El problema de l'abadia és que jo quan el vaig jugar, que devia tenir 4 anys, era un joc hipnòtic. O sigui, jo me'l vaig passar, vaig arribar fins al 7è dia, que és quan acaba, sense fer res. Pots passar-te el joc sencer sense fer res. No te'l passes literalment perquè no has esbrinat qui era l'assassí, però si vols pots fer vida a l'abadia i el joc no t'impedeix ni t'exigeix que resolguis el misteri, realment. Està creat per dues persones. Paco Menéndez era un dels que us vaig explicar que era membre de Made in Spain, suposadament el gran geni de la programació a Espanya en aquella època, i Juan del Can, que era un amic d'aquest grup, tot i que no es dedicava a la programació, ell estava estudiant arquitectura, i va ser el contrapunt ideal per Menéndez perquè li va ajudar a donar forma a aquesta abadia. De fet, no sé si heu jugat al joc, algú? Com? Jo només he vist la pel·li. Bueno, us torno a posar vídeo un moment perquè veieu que una de les coses més controvertides del joc és que la càmera canvia segons anem en una o una altra direcció. Veieu que ara hem entrat per dalt i hem sortit per un costat. Això està fet perquè, segons Juan del Can, el que volia aconseguir era un aspecte cinematogràfic que s'acostés a com s'hauria de veure en adaptació d'un videojoc d'una pel·lícula. I això ho feia per crear la il·lusió que, a més, l'abadia era real. O sigui, no veiem l'abadia des d'un sol punt de vista. La veiem en 360 graus, tot i que no podem girar la càmera, però la càmera es va girant a mesura que ens movem per les habitacions. I la història interessant d'aquest joc i d'aquella època és que el Paco Menéndez, quan va acabar el joc,
va dir que es retirava de fer videojocs a Espanya. I va donar una entrevista que va recollir Microhobby, i és curiós el que va dir, i és aquesta frase que està aquí a sota. Me retiro del videojuego porque hoy en día todo es marketing. I és curiós que això ho digués algú a l'any 87-88, tenint en compte el desenvolupament que ha seguit la indústria fins al dia d'avui. O sigui, si ja en aquella va considerar que tot era màrqueting, no m'agradaria estar a la seva pell avui en dia i saber el que pensa. Passa que, bueno, el Paco Méndez realment ja no està entre nosaltres, va morir el 99. Un punt negatiu de la Badia que no us ha explicat és que el joc de càmeres que heu vist ara fa que el control sigui una mica complicat. Per què? Perquè no val un control habitual en el que tu et moguis en aquesta càmera, si posem aquesta pantalla, si nosaltres ens movem cap endavant amb la fletxa de dalt, què hauríem d'anar, al nord o cap endavant? Si canvia la càmera a la següent pantalla, no es corresponen les fletxes que estàvem premem abans amb les que hauríem de premar ara. Llavors el joc el que fa és que per moure cap endavant utilitzes la fletxa de dalt i has de girar el personatge amb les fletxes dels costats només, i és una mica engorrós realment, em costa agafar-li el punt. De fet, la fletxa de baix és per controlar l'Atso, que és aquest seguidor que tenim i que ens ajudarà al llarg de l'aventura. El problema és que la Badia no es pot concebir sense aquest sistema de control realment, i és una mica, és, potser hi ha gent que diu que no, per a mi personalment no és que sigui un gran problema, però sí que arruïna una mica l'experiència de joc. Però realment és l'única manera que tens per moure't. Com explicava una de les persones que de fet l'encarregat d'aquest remake, s'ha de pensar en el control com quan condueixes un cotxe teledirigit. I és que tu vas cap endavant, però si gires 180 graus i el poses de cara cap a tu, si vols anar cap endavant has de seguir a premar endavant perquè vingui cap a tu. Si premes endarrere, s'anirà cap a l'altre costat. Té més ratolí i tant, no hi ha dia? No. No, tots aquests jocs es jugaven amb teclat, puro i duro, o sigui, realment era, moltes vegades era la Q i la W, la O i la P, barra espaciadora, cursors com a molt, però el ratolí no havia arribat. Això fins als primers 90, oblideu-vos-en. Sí, té sentit. Sí, però ara mateix en aquesta època no s'ho podien permetre. Com a molt el joystick i gràcies. Però no, que sé, aquest joc, la majoria de jocs eren realment amb el teclat. Haurem d'anar per feina perquè m'estic enrotllant massa, de fet. Però bueno, el 88 és el gran any, si el 87 és l'any del boom, diguem-ne, el 88 és l'any en què es venen a nivell de producció, potser és un any molt important per un parell de factors. Toposoft, perquè es fa una idea, agafeu qualsevol estudi avui en dia traient Electronic Arts o Ubisoft, Topo va produir més de 10, crec que van ser 12 jocs en un any, que és una autèntica borrada. Tenien 5 equips, programador més grafista, i el que van fer va ser dividir-los, i els van dir, un joc cada mig any, si tots els equips compleixen, teniu un bonus d'1 milió de pessetes cadascun. I ho van complir. L'Emilio Butragueño, seguint amb aquesta tendència que us deia de posar-li una cara famosa a un videojoc qualsevol, L'Emilio Butragueño és el joc més venut d'aquella època. En principi va vendre més de 100.000, tot i que no hi ha xifres oficials, és una pena, però estan perdudes. No les han conservat, ni els estudis ni Herbe. En principi va vendre més de 100.000, probablement 150.000, però això no se sap. Perquè us feu una idea, avui en dia, Modern Warfare 3, quan va sortir, que va ser farà 3 anys, va vendre 300.000 còpies a Espanya. Estem parlant d'un joc més de 20 anys abans. Va vendre una tercera part, perquè es fa una idea de la importància que tenia el software espanyol a Espanya. I de fet la història de l'Emilio Butragueño és molt interessant, perquè a Toposoft hi havia unes disputes internes, que no entrarem perquè si no ens allargaríem massa, i la història és que un dels membres de l'estudi sabia que Topo anava darrere d'un joc de futbol, que havien firmat un acord amb l'Emilio Butragueño, que era la gran estrella de futbol espanyol d'aquella època, i necessitaven un joc de futbol. I havien comprat un joc de futbol a Anglaterra, que era una merda, era injugable, i ells ho sabien. Llavors el que van fer és que a la seva estona lliure, quan acabaven de treballar i sortien de les oficines de Topo, van crear un joc de futbol basat en el Tekken World Cup. De fet, us posaré el Butragueño perquè el veieu.
van fer el joc en els seus en les seves estones d'oci, i com tenien un producte que sabien que a Topo li interessava, però que si salvarien ells mateixos Topo no els hi pagaria un extra, el que van fer és el següent: van contractar una tercera persona, van crear una societat, un estudi, i aquesta tercera persona va anar a negociar amb Topo el joc i els va dir: oye, tinc aquí un joc de futbol, potser us interessa. Ell feia veure que no sabia res del tema del Butragueño, però Topo òbviament estava interessada. Què va passar? Que Topo va pagar-li als seus treballadors, sense saber-ho, 8 milions de pessetes, o no, si no m'equivoco, per un joc que ells van fer en la seva estona lliure, i que van fer per vengar-se dels problemes interns que hi havia a l'estudi. Tot això que esteu veient, per cert, és la pantalla de càrrega d'un joc de Spectrum o de qualsevol d'aquella època, perquè no era com ara d'engegar i jugar. I això encara està anant més de pressa al normal. L'habitual era que haguessis d'esperar-te 15-20 minuts fins que el joc es carregués. I això sí que carregava, que a vegades a meitat de la càrrega es fotia i havies de tornar a començar un altre cop. Aquest és l'Emilio Butragueño, que un dels tres diferencials és que el Butragueño tenia era ros. Tot i que no sé si el sabríem diferenciar ara mateix. Com us deia, el 82 és un any en què es mou molt volum de negoci. Dinàmic potser entra una mica en no direm decadència, entra en un segon pla. És probable que sigui també perquè la premsa ha començat a deixar-lo una mica de costat. Per què? Perquè van entrar un directiu de Microhoy, va entrar a Toposoft, i diguem-ne que van fer com ja el vincle definitiu de distribució, producció i control de la premsa. Però tot i això, Dinàmic el 88 va publicar Navy Moves, que és probablement el seu èxit més important a nivell de vendes de l'edat d'or. Navy Moves és la segona part de l'Army Moves, del que no hem parlat. És un joc de doble càrrega, que era una cosa que és molt habitual en aquella època. I és que com les cintes de casset tenien dues cares, el que feien és que els estudis eren, diguem-ne, programat dos jocs en un. Intentar que tinguessin la mateixa temàtica, però que fossin dos jocs diferents, cadascun en una cara de la cinta. La primera era aquesta de la llança. Esteu veient que està saltant sobre unes bolles. Si les toques, mors. I us asseguro que és bastant fotut. El que estem veient aquí són pros, i sembla que els jocs són molt fàcils, però us asseguro que si jugueu no seria tan divertit. La segona part del joc era dins d'un submarí. I una cosa interessant del Navy Moves, molt representativa també de l'època, és que només es va vendre en una edició de col·leccionista. La van vendre a més de les 875 pessetes que havíem dit, però un joc que tenia, per començar, el primer joc, l'Army Moves, tenia un mapa del submarí en què s'estava jugant. La capsa era molt més gran de l'habitual, i tenia una presentació del que avui dia seria un joc d'aquests que et claven 100 euros tranquil·lament, només els hi faltava una figura. Aquella era l'única versió que hi havia del joc i que es venia. O sigui, fins a aquell punt es podien permetre aquests luxes als estudis a l'any 88 amb el nivell d'ingressos que estaven tenint. No podia ser tan fàcil. Sento una mica de pressa perquè estic ja començant a posar el pilot automàtic, però gairebé just al després del boom de la informàtica a Espanya, dels videojocs a Espanya, el 87-88, comença la crisi dels 8 bits. I per què comença? Per començar perquè, com sempre, no som capaços d'agafar els trens alhora. I els 16 bits, l'Atari ST i l'Amiga, apareixen al 86-87 i comencen a tenir un cert pes a la indústria europea i mundial al 88-89. No hem d'oblidar que a principis dels 90 apareixeran la Super Nintendo i la Mega Drive, però a Espanya, diguem-ne que les consoles trigaran a arribar, i els ordinadors, la gent triga també a passar-se als ordinadors de 16 bits. Es mantenen amb l'Spectrum, amb l'Amstrad, amb l'MSX. Què passa? Que els estudis espanyols no van arriscar-se a donar el salt. Per un costat, és més costós desenvolupar per 16 bits. Això ho escoltareu avui en dia quan la gent diu que fer un joc per Play 4 és molt més car que fer-lo per Play 3. Pues és la mateixa lògica que hi ha aquí darrere. Es necessitava més gent, necessitava més temps per fer un joc, per tant el tema de fer 12 jocs en un any era pràcticament impossible. I el que van fer és, veient que el mercat espanyol encara aguantava els 8 bits, es van
es van tancar en aquesta idea i van seguir fent molta producció de 8 bits i van oblidar la de 16. Què va passar? Que va arribar un moment en què quan el mercat de 8 va caure no van donar el salt al de 16 i no van saber adaptar-se a la nova època. També és veritat que en aquesta època tots els jocs d'Spectrum, Amstrad, Commodore i demés, qualsevol persona podria crear un joc. Nosaltres podríem fer un joc i vendre'l, no passaria res. Quan arriben els 16 bits, per fer un joc per Super Nintendo, per Mega Drive, has d'anar a parlar amb Nintendo i amb Sega al Japó. I no era com ara que ni l'Umbra surt a Wii U i és relativament fàcil. Era molt fotut que et fessin cas. Sobretot Nintendo, Mega Drive, Sega encara tenia una certa tolerància amb els jocs europeus, però el que no volien que passés amb les consoles japoneses és el que va passar als 80 amb la producció europea. I és que com qualsevol podia fer un joc, la producció era desmesurada, però el nivell de jocs que no arribaven al nivell també era molt alt. Llavors era una manera de controlar la qualitat dels jocs que sortien a la teva plataforma i això era una manera d'aconseguir que els consumidors compressin la teva consola. Si el ratio de jocs bons que té la teva consola és superior al de la competència, te l'acabaràs comprant. Hi ha un altre factor que em deia un dels membres de Topo per explicar la crisi dels 8 bits i és que va dir que, a part de tot això que s'està explicant aquí, és que la gent que comprava el principal mercat de consumidors va donar el salt aquest que us he dit i es van convertir en joves, en adults. Van començar a sortir per les nits, a gastar-se els diners en una altra cosa que no fos videojocs. I ell també creu que bona part d'aquesta audiència que va empènyer la creació de l'aparició de l'outdoor va deixar de banda els videojocs a principis del 90 i això va ser una de les causes que va provocar la desaparició. Com s'acaba realment l'edat d'or? Hi ha dos resultats. Opera i Topo desapareixen del tot, realment. Topo encara va sobreviure fins al 94 molt esporàdicament perquè tenia el recolzament d'Herbe, realment. O sigui, no hi havia estudi, tot era a través de freelance. I Made in Spain, i Opera sí que va desaparèixer del tot. De fet, un dels seus últims projectes va ser el que ara es diria el Sirius Games, van fer una cosa per la 11, perquè es feu una idea. Va arribar a aquest punt perquè els videojocs ja no donaven, o sigui, no hi havia un mercat a Espanya que comprés videojocs. I Made in Spain i Dynamic van sobreviure, però van haver de canviar el seu model de negoci. Made in Spain, de fet, es va reciclar i es va dedicar al món de les recreatives. Passa que ho va fer sota el segell de Gaelco, no sé si els coneixeu, és una firma catalana, de fet, que s'ha dedicat durant molts anys a fer recreatives. I amb Gaelco van fer la que va ser votada millor recreativa del 94, de fet, que és el World Rally, aquest d'aquí, anem a mirar-lo. World Rally és la versió per recreatives del que va ser el Carlos Sainz que Made in Spain va fer el 89. Mira, s'ha sortit un anunci. Em dono les gràcies a Punisher pel vídeo. Abans que comenci, us explicaré una història interessant. World Rally és l'adaptació de les recreatives del Carlos Sainz. Com us he explicat, als 80, posar-li la cara d'un deportista famós a un joc feia que venés molt. I Made in Spain, de fet, va tenir molt l'ull perquè van veure Carlos Sainz abans que guanyés el seu primer Mundial de Rallys al 89, si no m'equivoco. Van firmar abans que el guanyés, van treure el joc just quan el va guanyar i va ser un èxit. I quan els va sortir l'oportunitat de fer una recreativa, van anar al tiro hecho, diguem-ne, van aprofitar la potència de la recreativa per fer la màquina. Què va passar? Ells tenien un acord amb el Carlos Sainz quan estava a Toyota. I quan estaven fent la màquina, just abans de treure-la, Carlos Sainz va fitxar per Lancia. I el problema és que la pantalla de presentació del joc, que ja la tenien fet, sortia Carlos Sainz amb el mono de Toyota, que sortirà ara. S'està fent... I com no tenien temps per canviar-lo, li van haver de posar aquest casc horrible perquè no se'l veiés la cara, perquè no podia per temes publicitaris, perquè ja no estava corrent en aquest equip. World Rally, de fet, va vendre... ara mateix no tinc el número exacte, crec que van ser més de 100.000 recreatives. No parlem de 100.000 recreatives a 8 euros o a 12, com estan parlant dels jocs. Cada recreativa es venia 100.000 pessetes. Feu números, llavors. Dels diners que van guanyar. I de fet va ser votada com millor recreativa del 94 a Europa.
si no m'equivoco. El que Made in Spain explicava és que el que van trobar al mercat de les recreatives era una seguretat que, no, que ja no hi havia al mercat dels videojocs d'Espanya, que sabien que era un negoci on hi havia molt poques companyies i on cadascuna dominava uns registres. Hi havia alguna que feia molt bé els jocs esportius, una altra feia molt bé els shooters, diguem-ne, i sabien que més o menys no havien de patir perquè un altre estudi se'ls avancés, que era una cosa que amb tota la producció que hi havia als 80 era complicat, el tema d'intentar ser original i que ningú hagués fet abans que tu un joc en què estaves treballant. I per altra banda ens queda Dinàmic, el gran estudi del que us parlava, que s'enfronta al futur amb tres alternatives. Per començar estan a la bancarrota, no tenen cap tipus de força econòmica per emprendre una nova aventura, i tenen tres opcions. Aconsegueixen firmar amb Sevillano Ballesteros un joc per Mega Drive que mai es va arribar a fer perquè es van reunir amb Sega, i com diu el Pablo Ruiz, Sega mai va aparèixer a aquella reunió directament, amb el qual el tema de les consoles se'ls va tancar, però tenien oberta una porta per produir per Mega Drive, que hagués estat curiós tenir un estudi espanyol fent jocs per una consola de 16 bits. Tenien un acord per fer recreatives també, a l'estil del de Gaelco, a Made in Spain. Ells el van fer amb Inder. Inder era una altra companyia de recreatives dels 80, que amb la crisi dels primers anys 90 va desaparèixer. Una altra porta que se'ls va tancar. I l'única manera de continuar amb el model de negoci de l'edat d'or, de llibertat a l'hora de crear videojocs, de que ni Nintendo ni Sega et diguessin el que havies de fer, era el PC. El PC segueix, encara avui segueix sent un sistema obert que et permet fer el que vulguis, vendre-ho, i ningú et posa cap pega. I es van optar per aquesta tercera via, i ho van fer buscant una forma diferent d'enfrontar-se al mercat, que era el quiosc, que pot semblar una locura avui en dia, i ho era en aquell moment, però ho van fer gràcies a l'aliança amb la que van sortir endavant. Dinàmic canvia el seu nom i es passa a dir Dinàmic Multimèdia. Per què? Perquè entra en el capital de l'empresa, entra Hobby Press, l'editora de Micromania, de Microhobby, que us estava explicant. Hobby Press posa capital i a més posa la xarxa de distribució que ja té de les seves revistes. Per això aprofiten aquest canal dels quioscos i comencen a vendre els jocs allà. No sé si coneixeu, espero que sí, PC Futbol. O PC Bàsquet. Si us en recordeu, eren jocs que venien amb una revista, de fet, a part dels disquets o del CD. La revista no era gratuïta realment, o sigui, la revista estava allà perquè per vendre un quiosc havies de posar un producte editorial, no valia només amb un CD o amb un disquet que tingués un joc, els obligaven els quioscos a vendre això. I en un principi les botigues eren reacies a aquesta idea, perquè els deien que els anaven a treure volum de vendes, i els quioscos a Dinàmic sempre els hi van dir que on anaven venent un joc com PC Bàsquet a 2.000 pessetes, a 12 euros, que la gent de quioscos comprava diaris a 100 pessetes, un euro, que seria avui en dia més o menys, i que no comprenien això. Tots dos es van equivocar i realment Dinàmic va descobrir que podia vendre els quioscos, Dinàmic Multimèdia, perdó, els quioscos i a les botigues. I l'acord principal, l'acord fundacional de Dinàmic Multimèdia, s'acorda que l'estudi farà tres franquícies: PC Bàsquet, PC Futbol i PC Ciclismo. PC Ciclismo no va existir mai perquè no donaven abast, no eren capaços de fer més producció. I el primer joc que van treure va ser PC Bàsquet, que bàsicament el que és una mescla de gèneres. És simulador, tot i que PC Bàsquet no ho era del tot, i manager a la vegada. I a part el que fan és introduir-li una base de dades bastant potent perquè sigui un producte que sigui interessant no només per gent que els agradi jugar a videojocs, sinó per gent que, seguidors del bàsquet, que busquin informació o que busquin estar al dia o que necessitin dades dels jugadors. I un cop tret PC Bàsquet, el següent producte que llencen és PC Futbol. Podeu veure el Michael Robinson, que encara era jove, aquí al mig. I el plantejament és el mateix que us he dit de PC Bàsquet, que és el que podeu veure aquest primer punt. Bàsicament és crear una base de dades com no s'ha tornat a fer de fet en aquest país, en un joc de futbol que resumeix tota la història de la Lliga, classificacions i després tots els jugadors de primera divisió, dades, partits jugats, gols, tot, o sigui, el que seria una guia de les que es troben ara en paper, però en format electrònic. I la idea és, que tampoc s'havia fet fins al moment, crear una franquícia anual que cada any es renova i que cada any aporta millores, que això és una cosa que ara tothom ja coneix, pues ho podem veure tant al FIFA com al NBA 2K, l'any que sigui, o al Football Manager, però en aquell moment, primers 90,
no era tan habitual, de fet, a Espanya va ser el primer cas. A PC Fútbol s'incorpora un nou germà Ruiz, que és el Gavi, que si hi ha algú molt futboler aquí, el Gavi Ruiz surt a Canal Plus ara mateix, és un dels comentaristes de futbol, no sé si el coneixeu. I Gavi, que és un boig del futbol, és el que aporta tota la part editorial que no tenien els seus germans, perquè es fa una idea un altre cop de com tot queda en família. O sigui, el Pablo seguia sent el que s'encarregava de màrqueting i dels negocis, del business, diguem. Víctor programava amb un altre programador extern, Nacho s'encarregava dels gràfics i el Gavi Ruiz era el que s'encarregava de donar el contingut editorial al joc. Com poso aquí, PC Fútbol era un fenomen social perquè de sobte va aglutinar a tres tipus de jugador, que són els que jo dic aquí, que jo és un fenomen com no he vist mai a aquest país, no? Que és el seguidor del futbol que no li agraden els videojocs i no els toca, però en aquella època li encantava jugar a PC Fútbol, el jugador ocasional de videojocs i el jugador hardcore. En part també es converteix en un fenomen social des del punt de vista del videojoc espanyol perquè no hi havia massa producció a Espanya. O sigui, als principis dels anys 90 pràcticament era Dinàmic i ningú més. Per tant, no hi havia altres alternatives si no et volies anar a l'estranger. I en jocs de futbol l'única alternativa era Championship Manager, el que avui en dia és Football Manager, que era un joc molt més hardcore i que a part tenia un problema en comparació amb PC Fútbol, i és que estava en anglès i t'obligava a tenir un cert nivell d'anglès per entendre'l. Com posa baix, PC Fútbol 6.0 és l'èxit més gran probablement que hem tingut en aquest país, 600.000 unitats, que jo crec que és que no hi ha cap joc que se li apropi, d'un joc de PC que es podia piratejar, que també és un altre punt a tenir en compte. I la història, com em deia el Carlos Abril, que és un dels programadors del PC Fútbol amb què he pogut parlar, és que va arribar un moment en què PC Fútbol era un projecte tan golós que el que necessitaven era inundar el mercat de productes relacionats amb PC Fútbol perquè no sortís un competidor que els hi pogués fer ombra. I si recordeu PC Fútbol, potser us sonarà que de sobte, a partir de la versió 3-4, van començar a sortir jocs relacionats amb PC Fútbol de Dynamic Multimedia. Va sortir PC Calcio, que era el mateix concepte amb la Lliga Italiana, PC Premier amb Anglaterra, PC Apertura i Clausura amb Argentina, van començar a aparèixer les extensions que posaven els fitxatges del mercat d'hivern i que actualitzaven les dades de la Lliga. Fins i tot va arribar un punt en què l'Esport i el Marca distribuïen el PC Barça i el PC Madrid al setembre, quan començava la Lliga. I com PC Fútbol acostumava a sortir al desembre normalment, Dinàmic encara feia una volta de torca més i al setembre venia PC Fútbol Plus, que era el mateix joc de l'any anterior, però et renovava les plantilles perquè poguessis jugar amb els nous fitxatges d'aquell any i així pues, poguessis matar el mono, diguem-ne, fins que sortís el nou PC Fútbol. I Dinàmic Multimedia es converteix pràcticament en l'únic actor del videojoc espanyol als primers 90. I com va fer Dinàmic una dècada enrere, a part de tenir producció pròpia, també el que es dedica a fer és producció de tercers. Aquí entra un estudi que potser ja sí que coneixeu millor, que és Pendulo Studios. El seu primer joc, Igor, i té un subtítol que no el pronunciaré perquè és impossible, va sortir amb una altra distribuïdora, no va funcionar bé i al final van arribar a un acord amb Dinàmic i a partir d'allà Dinàmic i Pendulo semblaven anar de la mà, fins al punt que Pendulo va acabat, quan Dinàmic es va acabar i es va convertir en FX Interactive, han seguit a més traient jocs. I una vegada més era el que us explicava al principi d'aquest aspecte de producció que donava Dinàmic als jocs de tercers, no? El Pablo Ruiz m'explicava amb el Hollywood Monsters, per exemple, que es deia, tenia un altre nom, no era aquest, i quan li van explicar quins personatges eren, doncs ells li van dir, coño, estos son los monstruos de Hollywood de toda la vida, Drácula, Frankenstein i demás, Hollywood Monsters, ja no et queda més perquè has de passar a parlar-ho d'ells. Però per exemple, el que van fer amb el Hollywood Monsters és contactar amb la Unió, perquè els hi fes la banda sonora del joc. Donar aspectes de producció que un estudi com Pendulo primer no es podia permetre i segon, probablement, sent gent que no està orientada cap al màrqueting ni tan sols pensava en fer-ho. Però és donar valor afegit a un joc perquè sigui més interessant pel consumidor. I el que us explicava una mica en el punt anterior és que l'èxit de Dinàmic va provocar l'aparició de clones que intentaven copiar el seu producte i que no van tenir èxit. Però us podeu veure, hi ha un exemple molt divertit que és Digital Dreams Multimedia, ni tan sols van intentar dissimular el nom, i que van crear un clon de PC Fútbol molt al principi, que es deia PC Liga. I és que, de fet, no tinc la imatge, però és que la portada era pràcticament igual. O sigui, el PC Liga estava aquí a dalt i pràcticament els elements de la portada eren els mateixos.
Durem una mica més endavant i ens anem al 98, que és quan Piro, diguem-ne, es converteix en una alternativa o provoca el renaixement de la indústria del videojoc espanyol, podríem dir d'alguna manera. Piro Studios és un estudi que està liderat per Gonzo Suárez. No hem arribat a parlar d'ell, però crec que el Gonzo ja el coneixeu, no? A aquestes altures, o no? No, tampoc? Això entra a l'examen, eh? Organitzant esdeveniments i fent xerrades. De fet, és un dels que de muntar el Game Lab, el Gonzo Suárez. Bueno, Gonzo va començar a treballar amb OperaSoft, de fet. Passa que ell era molt jove quan va començar, va adquirir experiència i va liderar un estudi a finals dels 90, que era Piro Studios, amb un recolzament econòmic darrere que tenia bastant, bastant important i que li va permetre, com diu aquesta cita d'aquí a baix, crear una alternativa a PC Futbol a Espanya, ja no només pels jugadors, sinó per la gent que estava treballant al mercat espanyol. Alberto Moreno és un grafista que treballava a Dynamic Multimedia i és el que em va explicar, diu, va arribar un moment que Dynamic només es treballava per PC Futbol i era tot l'any de PC Futbol. Si no les extensions, era el joc principal, la versió argentina, la italiana, el del Barça, el del Madrid. I arribava un moment que la gent es cremava i de sobte Piro va aparèixer com un oasi, com una alternativa, no només el que dic per jugadors, sinó per creadors. I de fet encara, que és una cosa que potser avui s'ha perdut una mica, encara hi havia aquesta consciència de que era un joc fet a Espanya. En quin any no ha dit que apareix el Piro? 98. Comandos és del 98. Però vaja, Piro no és l'únic estudi que sorgeix a finals dels 90, sinó que hi ha uns altres, com tenim aquí sota, el Cachofa Soft, per exemple, nom bastant rimbombante, es dedicava a fer aventures gràfiques. De fet, el Cachofa Soft és responsable de The Abbey, que és l'abadia en anglès, que és una espècie d'homenatge a l'abadia del crimen, amb un altre estil gràfic diferent, però bueno, perquè veieu fins a quin punt va tenir impacte el joc, fins i tot en la comunitat de creadors. Noria Works, per exemple, és un altre estudi petit que va crear Speed Heist, que era un joc de carreres en 3D. De fet, la gent de Noria Works, si no m'equivoco, això no ho apunteu, crec que va acabar tenint multimèdia creant un joc que era el PC Atletismo. I Revistronic, per exemple, està apuntat a Revistronic, també seria interessant el cas de Virtual Toys, que sí que coneixereu Torrente, la pel·lícula. Virtual Toys es va encarregar de fer el videojoc de Torrente. Que...